Hola, soc Joan Ramon Sanchis, catedràtic d'Economia i este és el meu canal de YouTube Parlem d'Economia. En el vídeo d'avui vaig a parlar-vos sobre el turisme. El sector turístic ha sigut un dels sectors més afectats per la pandèmia del coronavirus, per tot el que seria la coronacrisi. Va ser el primer que va tindre que tancar la seva activitat econòmica i, de fet, ha sigut també un dels últims en poder reanudar la seva activitat. Tot això ha provocat pèrdues importants en el sector, una mancança significativa d'ingressos, aplicacions d'ERTOs, amb acomiadaments de treballadors, tota una sèrie de conseqüències negatives que n'hi haurà que valorar en el seu moment. Però el sector turístic és un sector estratègic clau per al conjunt de l'economia. Representa un pes molt significatiu i és un dels motors bàsics de l'economia espanyola, per la qual cosa és un sector molt valorat i que és considerat com a un sector molt important. D'altra banda, també s'ha de dir que es tracta d'un sector que està basat en un model amb una alta precarització, un model que podríem definir com a insostenible i que requereix d'un canvi en profunditat. Des d'aquest punt de vista, caldria analitzar en aquests moments de quina manera se podria aprofitar la situació actual de nova normalitat per a introduir canvis importants que ens portaren cap a un model turístic més sostenible. Des d'aquest punt de vista, el debat està obert, la controvèrsia existeix i nosaltres el que volem en aquest vídeo és aportar solucions a dues qüestions que pense que són claus en tot aquest procés. La primera qüestió seria: és realment el sector turístic tan beneficiós per a l'economia i per a la societat com pensem? I la segona qüestió seria: és possible un turisme sostenible? Anem a intentar analitzar algunes qüestions que ens ajuden a donar resposta a aquestes qüestions. En primer lloc, demostrem que efectivament el turisme és un sector clau i estratègic per a l'economia espanyola. Si analitzem les xifres de producció, podem comprovar com el sector turístic representa el 12,5% del PIB, del Producte Interior Brut, de l'economia espanyola, que això significa un volum de producció anual de 297.122 milions d'euros, 83,7 milions de visitants per any i 65.000 milions d'ingressos per divises. Aquestes xifres corresponen al 2019, que és l'últim any del qual se té informació, i demostra que efectivament és un sector, des del punt de vista productiu, molt important. Si analitzem les xifres d'ocupació, podem parlar també de que el sector turístic representa el 13,4% del total de l'ocupació de l'economia, que això significa tindre empleades a més de 2.600.000 persones dins del sector i que la seva taxa d'atur és lleugerament inferior a la taxa mitjana d'atur del conjunt de l'economia. Parlem d'un 12,1% de taxa d'atur del sector turístic front al 13,8% de taxa d'atur mitjana del conjunt de l'economia. En definitiva, podem concloure a partir de totes aquestes xifres que estem parlant d'un sector que efectivament és un sector amb molt de pes i molt important per al conjunt de l'economia. Però també hem de dir que genera tota una sèrie d'externalitats i d'impactes negatius que s'ha de tindre en compte i que d'alguna manera poden qüestionar aquesta repercussió tan positiva que se pensa que pugui tindre el sector. Partim del fet que el model turístic és un model basat en el turisme de masses, turisme massiu, i des d'aquest punt de vista és un model insostenible. La rendibilitat de les seues empreses està basada en volums molt elevats de turistes, fa falta una gran quantitat de turistes i que es basa en uns baixos marges unitaris perquè no té un gran valor afegit i no tenen una gran qualitat. És un tipus de model que podríem definir com a model low cost. Això ens obliga a les empreses del sector a reduir els seus costos de producció per a poder ser rendibles i generalment això es tradueix en salaris més baixos, en unes condicions laborals indignes en moltes ocasions i una alta rotació del treball. A més, podem dir que els impactes que el sector turístic genera des del punt de vista ambiental són significatius. Els alts moviments i la mobilitat que obliga a tindre una gran quantitat de turistes genera unes grans emissions de CO2 sobre el medi ambient que provoca un efecte negatiu sobre la naturalesa.
Després també el turisme moltes vegades ha actuat com un depredador del territori, especialment en les zones de costa. I després, des del punt de vista social, també té efectes molt negatius perquè, com hem dit abans, és un model que està basat en el low cost i això significa que les condicions laborals de les persones treballadores en aquest sector no solen ser unes condicions massa bones. Salaris baixos, jornades laborals molt llargues, una feminització del sector. Se contrata una gran quantitat de dones i també de persones immigrants en pitjors condicions. Bé, tot això ens fa portar a dir que es tracta d'un sector, el turisme, molt precaritzat. I aquests serien tots els impactes negatius que aquest sector estaria generant. A partir d'ací, la qüestió és, podem aprofitar l'oportunitat que ens dona el reiniciar l'activitat econòmica en aquest sector per a anar cap a un model més sostenible, cap a lo que seria un turisme sostenible? Bueno, anem a veure. Un turisme basat en un model sostenible seria aquell que tingui en compte no sols una millora de la dimensió econòmica, sinó també de la dimensió ambiental i de la dimensió social. És a dir, la sostenibilitat basada en les tres dimensions, en les seues tres pates, econòmica, ambiental i social. Per a fer possible això, és necessari substituir el model de turisme de masses per un model més selectiu, basat en nichos de mercat. L'aplicació d'una taxa turística, en general al sector turístic i en particular a alguns serveis que ofereix el sector turisme, com és el cas de la utilització de les platges, podria ser una bona mesura per a fer més selectiu el turisme i per a aconseguir recursos que puguen utilitzar-se per a reduir els costos derivats de totes les conseqüències negatives que genera el gran turisme de masses. Des del punt de vista de la dimensió econòmica, la primera de la sostenibilitat, caldria un sector enfocat a la diferenciació del servei, customitzant i personalitzant el servei als turistes, als seus clients, uns majors marges de benefici en base a un augment de la qualitat del servei i del producte i l'augment del valor afegit, i una diversificació del mercat. No es tracta d'eliminar el turisme de sol i platja, però sí que es tracta de diversificar altres tipus de turismes, com seria el patrimoni cultural i artístic, el turisme rural, el paisatgístic, el turisme basat en la gastronomia, en tota una sèrie d'aspectes que li poden donar major valor afegit a este sector. Des del punt de vista de la dimensió ambiental és molt important revisar les infraestructures, reduir les infraestructures del sector turístic per a adaptar-les a les condicions del medi ambient, de la natura i que no actue com un element depredador del paisatge i del territori, sinó al contrari, com un model i unes infraestructures que s'adapten a les condicions del medi ambient respectant el territori. I per últim, des del punt de vista de la dimensió social, és fonamental millorar les condicions laborals de les persones treballadores del sector. El cas de l'Skelly és un exemple molt clar i evident d'un sector molt precaritzat, amb contractes laborals temporals, de molt poca durada, amb unes jornades laborals molt llargues, salaris molt baixos, que n'hi hauria que revisar. Si volem treballadors i treballadores motivats, necessitem que cobren uns salaris dignes i que estiguen en unes condicions laborals adequades. En definitiva, aquestes serien les propostes que jo faria per a anar cap a un model de turisme sostenible. Espero que totes aquestes propostes que us he plantejat vos facin reflexionar i pot ser interessant generar un debat entorn a aquesta qüestió. Així que simplement dir-vos que si us ha agradat el vídeo, per favor doneu-li a m'agrada, us podeu subscriure també al canal per a poder accedir a altres vídeos que puga publicar en el futur i moltes gràcies per la vostra atenció.